Daxa. Unes palotes enormes. Me encanta Daxa. A mí em produís aires. ¿Aires? Sí, aires. ¿Ves? ¿Ves? No te sabes que se ve. Arrasaré-lo. Arata! Qui camina així? Qui parla? Són parlants? Home, això bota la vista. Pues clar que són parlants. Què és tercer? Sec no està panoli. Si són parlants, no podeu entrar a menjar este esta noche. Però qui és tu per a prohibir-me menjar Daxa? Soc un espantall. Tu? Tu un espantall? Estàs de broma? Amic, sacaré el calabassa. Va, home, va. Tu no fas de res, veritat? Res de res. Tu et fas por. Tu? Què va? Ja sé. Va dir la bruixa que ficar una cara i esa. Et partís de risa. Jo em pele i em partís. I jo em pise. Què passa l'altra vegada? Aneu de mi. Si no vos faig por, la bruixa diu que em cremarà. La bruixa? Quina bruixa? No serà la bruixa Maruixa? La mateixa, la coneixes? No, i ni ganes. Diuen que és molt roïna. Que odia tot el món. Sobretot els pardals. I nosaltres som pardals. Si vos mengeu les seues panotxes, agarrarà una torxa amb foc i diu que em cremarà. A mi això em dona igual. Tampoc, no digues això. No vos la cara de clar que posa el pobret. Jo no vull que digues de les a l'espantall. Tampoc. El nom és confís amb el sogre, va. Però mal, No val per a ser espantat. però jo tinc fam, molta fam. I què fem? Em mengem Daxa o no? Un moment, esa és nostra. Vos Andrés i a mi primer, això, i no consentireu que em mengeu les nostres panotxes. Vostres què? Un moment, jo també tinc una cosa que dir. Quasi no pintes res. Com que no pintaré? La bruixa m'ha encarregat que ningú em mengi les seues panotxes. ¿Qué es de la brisa? ¿De la brisa Marisa? La mateixa. Ay, ni sé que la cosa cambia. Primero, brisa Daxa nos toca. Pius, Brisa Daxa caca nos toca. Uf, encara som. Pues es el carregador. Sí, senyora, jo soc. ¿A usted le importaría que me folles yo a peces de Daxa que estiguen en tierra? És que està per terra, per ser fort. Después del moliner, pasa per la pera que es fa una bona farina per a fer un bon pa. Això es pot fer? Clar, després li posa sobre la farina i me fa el pa. Oh, si són els plans de terra no hi ha problema. Oh, al sobre? Fills meus, agafen els de Daxa que estiguen per terra. Jo també menjaré els de terra. El del sol no, està brut, lent de terra. Quin partit. No li dona Ai, ja tenim la carta. Ara a veure què després no se bebés. Però sí, en París he vist una cistella en roba. Vaig a veure. Com és un bebè. Tu ho saps? Jo no he vist mai un bebè. Jo sí, són de color rosa i olen molt bé. Ah, què olen? No sé, a flors. I com una flor. Una flor és una bona flor. No com les caques de vaques que olen a... Caques de vaques. Les flors olen a flor. Això, una flor o la flor que sí. Sí, la flor. Que bé, m'agraden els bebès. Mireu, blaques, aquí portem roba per a disfressar-nos. Els bebès porten camises grans? Sí, com? No ho sé. Això no em pareix que siga d'un bebè. A que no? Hi ha bebès molt grans, així del meu. Els bebès porten bolquers. I què passa? Que si no ves bolquers. Això és un bolquer? Jo crec que sí. Mala, Jo crec que és així un poc. Pero no se acabó eso. Sí, poc. No sé, però... Pero no tampoco.
creure